Nosaltres, des del bloc Compromís, ja fa prou legislatures que estem en el govern. Hem estat durant 4 legislatures governant, una també en l'oposició i després el que era la Unitat del Poble Valencià, una altra legislatura. Per tant, ja tenim una experiència important de govern que ha anat evolucionant conforme han evolucionat els temps i les persones, i com també ha anat evolucionant el que és el funcionament del col·lectiu. Respecte a lo que és esta legislatura, els principals canvis que crec que hem introduït és una diferent manera de treballar tant els treballadors i treballadores de l'Ajuntament com els grups polítics. Per exemple, ahir se va constituir una junta de portaveus perquè n'hi ha temes fonamentals que no només corresponen al govern, sinó que necessitem també l'opinió i que participen totes les forces polítiques que estan presents en l'Ajuntament. Després també una altra cosa ha sigut la forma de treballar de l'administració en si. Jo crec que és important que durant aquesta legislatura s'han establit uns calendaris en unes reunions periòdiques entre el personal tècnic amb els regidors. Un hàndicap que tenim en Godella és que els càrrecs electes no estan alliberats, només estem alliberats l'alcaldia i ja està. Moltes persones del col·lectiu que venen a ajudar-nos en la nostra tasca diària, perquè si no el fet de només tindre una persona alliberada i no tindre cap assessor fa que això compliqui la tasca diària. Per tant, el que hem fet és establir unes noves dinàmiques de treball molt més participatives i molt més organitzades. Godella és una de les hortes més protegides que n'hi ha des de ja fa molt de temps. Així sempre des del Pla General de 1990, l'horta de Godella està considerada un sòl no urbanitzable de protecció especial i han sigut dels ajuntaments que menys agressió han fet a l'horta. Vull dir, no es pot fer ni casetes d'aperos ni ningun tipus de construcció en l'horta, i això fa que se mantinga conforme està en aquests moments. Però a més d'això també hem fet polítiques actives de dinamització de l'horta. Una política molt important és els sòls d'oci que tenim ací darrere, que tenim més de 200 parcel·les, totes treballades en ecològic per els veïns i veïnes que ho han sol·licitat, i algunes d'aquestes parcel·les també se dediquen a plataformes de solidaritat ciutadana, ONGs, etc. És important dinamitzar l'horta a nivell econòmic i fer que realment l'agricultura siga un sector productiu i rendible. I això, una de les iniciatives que es varen començar la legislatura passada i que la veritat és que han funcionat molt bé i de la qual estem molt orgullosos, és el mercat de productes de venda directa del camp, que realment s'ha convertit en un mercat de productes ecològics que es fa els dissabtes en la pujada de l'ermita i que és un referent ja, i ve moltíssima gent, no només del poble, sinó de fora de la comarca o d'altres comarques, els dissabtes de matí així a comprar productes ecològics, d'artesania, etc. Després el Consell Agrari també funciona molt bé perquè el vàrem constituir ja fa molts anys i té unes reunions periòdiques on tots els temes que afecten l'horta, com ara la zarbe, l'anell verd ciclista, el pa de l'horta, etc., se tracten directament en els llauraors, perquè també estem en estudi una bonificació de l'IBI a aquelles persones que realment treballen l'horta i la tinguen com el seu mitjà de vida. Una de les nostres característiques fonamentals, així se fan festivals internacionals de música de cambra, jazz, tenim teatre, tenim dansa, tenim danses populars. Vull dir, és un poble que realment té moltíssimes associacions, totes elles en molta vida i totes elles recolzades per l'Ajuntament a nivell de locals, econòmiques, etc. I enguany estem celebrant l'Any Pinazo, que jo crec que és de fa molt de temps que en Godella se viu un ambient cultural que fa que ara en fons també de la Diputació anem a fer una residència per artistes en el Parc de la Devesa. Vull dir, estem treballant molts projectes lligats a la cultura, ara també els tractarem de lligar al turisme i a la nostra llengua, per suport. Vull dir, nosaltres els mitjans comunicatius que l'Ajuntament fa sempre són en valencià, això rep les seues crítiques, però nosaltres ahí som ferms. I també un tema molt important que jo crec que també vàrem ser capdavanters i esperem que ara la resta d'ajuntaments i la Generalitat vagi darrere, que és l'aprovació del requisit lingüístic per accedir a qualsevol plaça de l'Ajuntament de Godella, has de tindre un perfil lingüístic, i jo crec que això és un tema molt important. O sigui, expressar-nos en la nostra llengua, el fer que tot el món se pugui expressar en la nostra llengua i el no decaure a comunicar-nos sempre en la nostra llengua, que al final és la que està més minoritzada en el seu ús social.